Ho hem vist en portada, Balears podrà obtenir un crèdit de fins a 178 milions d'euros per refinançar el seu propi deute. El govern central ha autoritzat a la comunitat a emetre obligacions, així com a sol·licitar crèdits a bancs i caixes per cobrir els deutes més urgents. L'objectiu, guanyar temps i intentar desencallar doblers del govern central. Permís per endeutar-se fins a 178 milions d'euros més, amb la condició de que aquest import s'usi per liquidar els propis deutes que s'han d'abonar durant la segona meitat d'enguany. El Consell de Ministres d'ahir va autoritzar Balears a realitzar una o diverses emissions de deute públic amb obligacions o bons, així com sol·licitar nous préstecs a les entitats de crèdit. Des del govern mantenen que no s'engreixarà el deute total, ja que el nou préstec es destinarà a liquidar part dels números vermells dels comptes autonòmics. Aquesta estratègia permetrà guanyar temps i es podran realitzar els pagaments més urgents. L'anunci coincideix amb la cita que el proper dimarts tindrà el president autonòmic José Ramón Bauzá amb la ministra d'Economia Elena Salgado. L'objectiu serà desencallar un pla de sanejament econòmic que podria obrir la porta al pagament dels proveïdors del govern. Intentar colaborar en conseguir reducir el déficit y que pues, los temas pendientes de la relación gobierno-comunidad autónoma puedan desatascarse, que sabemos todos cuáles son, el tema de la financiación, el tema de las normativas básicas. Dirigents del govern de Bauzá han assegurat que la situació econòmica obliga a paralitzar tots els traspassos de competències, com ara justícia.